informació bastant directa sobre aquesta... El 17 de desembre del 2010, Mohamed Bouazizi, un jove informàtic de Tunísia, es va cremar viu per protestar contra les condicions de vida miserables. Des d'aquell moment, Bouazizi s'ha convertit en una de les icones de les revoltes en el món àrab. I és sobre aquest tema que es va tractar la conferència de l'Òscar Monterde, una conferència que va fer que el Centre Cultural de Cardedeu s'omplís de gent per conèixer millor el significat d'aquestes revoltes. Fes una conferència sobre les revoltes àrabs del 2011, ja que era un tema d'actualitat, ens semblava que donava una perspectiva del que estava passant al món àrab, dels canvis polítics i de les revoltes que hi havia hagut, ens semblava doncs, un tema que podia ser d'interès per la població en general, no? Produir canvis o han produït canvis significatius en els països àrabs, l'únic que els motius sí que són més o menys comuns a cada país, l'únic que a cada país les reaccions seran molt diverses, no? A més, sovint els mitjans de comunicació ens han dit que eren, que ens han fet veure que havien sorgit com un bolet, i sí que això feia, hi havia alguns autors que deien que això feia temps que estava sortint, que podem trobar antecedents de fa molts anys de moviments que han anat creant un post, no, perquè es donguessin la situació que s'està donant ara en els països àrabs. Estan lluny de funcionar. Un cop Òscar Monterde va acabar la conferència, va ser el torn dels assistents de fer les seves preguntes sobre la temàtica del dia. La propera aula de cultura tindrà lloc el pròxim dimarts a 8:45 del vespre amb el director de documentals Agustí Coromines, que explicarà el seu documental anomenat La Tierra Asoma a Mayuelas.